Hola. Hola, Geni. Hola, Geni. Soc el Marcel de Meli, també. I jo també soc el Marcel i soc molt lleig. I jo soc el Marcel 3. T'estimem molt. T'estimem molt. El pròxim cop et volem veure aquí, eh? No faltis. Pata guapa. L'Àlex fa com si fos el papa. No, clar, perquè és que si no després no venen. Nosaltres volem que vinguin. Res, ens veiem aviat i gràcies per...